Tenia entès que, que s'havien de decidir les coses votant. Que hem de desdramatitzar potser eh, el fet de que un país voti. No solament influyen els catalanes, entonces hasta dónde se pone el límite qui decide el que passa. La Constitució ve després d'aquí de la democràcia, no al revés. Per què les fronteres no les decidim votant i, en canvi, tot l'altre ho decidim votant? Els pobles hem de recuperar una sobirania que vam cedir a grans instàncies per poder decidir el nostre futur. Quan passa això, el que s'ha de fer, evidentment, no és canviar la voluntat dels catalans, sinó canviar la Constitució. El dret a la no prejuzga el resultat. Perdona, potser jo vull fer la consulta i vull votar que no. M'agradaria una, una Catalunya que sense complexes interns s'escolta ella mateixa, es debata ella mateixa i després pren una decisió. Acabem de veure el que és un nou uh, anunci, no? un nou vídeo d'Òmnium Cultural uh, que avui publica la web del periòdico. I com que tenim la cap de política del periòdico i el vicepresident d'Òmnium Cultural, volem que ens expliqueu. Sí, jo crec que és, una... és un vídeo que forma part d'una campanya que va que em permeti el Vicenç més enllà de l'Unium, perquè és una campanya que es diu Un país normal, uh -huh. i aquest vídeo que de fet és un és un fragment perquè perquè és un vídeo que dura 15 minuts i que al final de la campanya d'aquí un parell de mesos doncs es se metrà íntegre. El que diu és que votar no vol dir votar sí a la independentia, no, simplement dir com vols que sigui Catalunya i per tant aquí hi ha gent pro-independència, gent que es votaria que no, gent que té dubtes i que el que diu és, home, doncs plantegem-ho amb normalitat i, i que la gent del sí, la gent del no, la gent que té dubtes, doncs en pugui parlar això amb normalitat. Per tant, el bo del vídeo és que gent que potser pensaríem que no té opinió, doncs sí, en té, en té i l'expressa amb normalitat. I, i és el, el, el kit de, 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 la qüestió i que jo crec que és cap on hauríem d'anar, a normalitzar un debat, que si ho és al carrer, ho és als mitjans, doncs ho potser també a, a, nivell de, de cares conegudes, no? Per tant, és, és, és iniciativa d'Òmnium, però, sí, eh? Sí, sí, el que passa és que Òmnium s'estima més que no aparega... El nom, ja apareixerà, però que no, en una primera part de la campanya, fas la campanya que no aparega el nom d'Òmnium, perquè el que conta és el missatge de com més gent millor. És a dir, hi ha un mínim com un denominador al final que dius eh, hi ha el 80% de gent segur, eh, i això més o més queda clar en el, en el Parlament, de gent que viu a Catalunya, eh, que estan d'acord en que Catalunya té dret a decidir i ha de fer-ho fins i tot, ha de fer-ho per higiene interna i higiene democràtica de país. I aleshores, aquí pot haver-hi de tot. En la triple pregunta que ha presentat el govern, gent que diga no, no, no és una nació, però fins i tot, encara que no siga com que la gent considera que sí que ho és, votem, gent que diga que sí que ho és i no vull que sigui independent, i gent que diga que sí que ho és i és independent. Si tu aconsegueixes sumar, la primera de les sensibilitats és més complicada i és més... Uh -huh. no, no la trobes tan fàcil, no? Però si aconsegueixes sumar tot això, tens, com per dir-ho així, abans que parlàvem de miralls amb el llibre de l'Estre Soler, un mirall molt, molt clar o molt complet de la societat catalana. I estem per unir tota aquesta gent en aquesta demanda. No sé, sigui, la coneixíeu, aquest vídeo? No. L'heu no, primera la vegada? Jo no. és no. No, sí, no. la primera vegada que l'he vist. Per primera vegada. Bueno, perquè fa mitja hora que està... Que està penjant. Esta... La veritat és que... Uh, el, el que m'ha agradat del que he vist és, és que, clar, que hi ha un discurs, diguem-ne, que és, diguem, de bon rotllo, de tranquil·litat, i que el discurs en contra és un discurs que angoixa, que genera por, que agressiu, i que jo crec que aquesta és la... Aquesta és la partida. És la partida. És pluralitat. No, no, però aquest és plural i és, diguem, no gens agressiu, no? En canvi, el discurs en contra és un discurs molt amenaçador. Invoca la normalitat i penso que portarà tranquil·litat. Ara m'agradaria que es poguera emetre a tot arreu perquè pot ser massa... Però no, no, li ho dic perquè. No, home, això té una mica d'ara bé la segona part. <laughs> eh, perquè ens hem trobat en que hi han suports, per dir-ho perquè no només es pensava fer per televisió... Ver, això és una, és una campanya per televisió... És una campanya per televisió, per ràdio, per, per cine... Per cinema. I, per cinema, i ens hem trobat en que hi ha empreses eh, que diuen que ni pensar-ho i encara ho estem parlant amb algunes d'aquestes empreses, però al final també convindrà dir aquell nom d'aquelles empreses que consideren que això és un anunci, per dir-ho així, corrosiu o, o, o negatiu, i que el rebutgen. que és una. Mica... I fins i tot, no només això, sinó que hi ha suports també, eh, companyies, autobusos, etc etc. que un anunci com aquest, en què una gran quantitat de catalans de diferents tendències, amb tranquil·litat i calma, diuen que volen votar, que no volen permetre que es pugui difondre. Ah, a mi em sobta, això, eh? Sí, quan vostè... Quan... reconèixer que em sobta, perquè... Doncs quan estigui tot quan això mi, una mi, mica ja mi, mi, més no? en marxa, ho parlarem i no passarà res, perquè aleshores que fins i tot caldrà dir qui diu que no a emetre un anunci així, però com que encara ho estem debatent, negociant, etcètera, etcètera ja li puc dir d'entrada que hi ha algunes empreses importants que diuen això no es pot emetre i això és millor que no es difonga. Imagines, aquests que diuen que Catalunya és un país de pensament únic independentista, no diuen volen dir que és un pensament únic independentista. No ha arribat el moment de saber quines són aquestes empreses. No, encara... estem parlant No, és que... no, però això, el que, el que obliga és a reivindicar això, que sigui un país normal que es i que pugui, es pugui sortir de tot, llatger, dient, la i, i no. no. Ah, Sapiguem què han dit els espectadors uh, eh, a la pregunta del dia. Per què creieu que al PSC li costa trobar un líder? Els espectadors que avui han trucat al 9347335 35. Tinc ganes de saber com ha anat això allò, a la cabina dels telèfons, que un canvi de telèfon que fa tants anys que està en marxa sempre, sempre és una mica embolicat. L'Àngels de Barcelona sentencia. Aquest partit està com mort, com que s'ha acabat ja, i opina que per això ningú es vol comprometre. El Josep de Lloret ho engloba en un context més general, tot apuntant que els partits polítics estan obsolets i per això progressen forces com Podemos i la CUP. És una part del debat que hem tingut també avui aquí a la taula. Diu, els partits grans els fa por, però s'ha de canviar el xip i allò que no val, fora. L'Alfred de Calonja diu, poden canviar de líder, però si no canvien de política, no tenen futur. La Teresa de Platja d'Aro, crec que és molt difícil que en aquest moment el PSC surti algú que doni la cara. I l'Eulàlia de Girona afirma que per ser líder has de saber cap a on vas i pregunta quina idea lidera, la que proposa Navarro, Geli, Joaquim Nadal, Montserrat Tura o una altra. O potser és que ningú té ganes de ser-ne el líder, conclou l'Eulàlia.